Volem que sigui concreta, volem que s'aprofundisca dia a dia, perquè entenem que no hi pot haver fronteres en marc de la Unió Europea del segle XXI, especialment en aquests moments tan complicats i que també ens exemplifiquen, ens han pogut testimoniar els nostres avantpassats, més també present de reptes que hem en encastres tan importants com he dit abans de la salut, més també de la cooperació en encastre de la promoció econòmica i del turisme, que també és essencial en la prosperitat d'ambdós territoris. Gràcies, nous avons eu une journée de treball et a la vegada podrem concretar aquests reptes. Gràcies, president, per acollir-nos un cop més i també a l'alcalde de Fos, que també ens trobam en aquests moments. Gràcies a tots.